En la creació percebem les empremtes del Creador. Podem intuir la seva bondat, la seva bellesa, però com podem conèixer-la a fons? N'hi ha prou amb les coses creades? No, perquè Déu és infinit i desborda totalment la nostra intel·ligència. Mai no podríem conèixer el seu ésser més íntim si ell mateix no ens donés un cop de mà. I ho fa enraonant-nos, manifestant-se. Això és la revelació. Però quin interès podria tenir Déu a revelar la seva intimitat a les seves criatures? Molt senzill. Déu ens estima i vol que l'estimem. I ningú no pot estimar a qui no coneix. Enraonar-nos Déu? Com? Quan? I com se'ns va revelar? Per mitjà de fets històrics que han arribat fins a nosaltres en narracions, orals o escrites. El senyor Javé es va donar a conèixer gradualment, a poc, al llarg de segles, fins a arribar a la seva culminació, Jesús de Natzaret. Saps com va començar la revelació? Va ser en el paradís, on els nostres primers pares, Adam i Eva, van viure en comunió amb ell. Va ser com el començament d'una història d'amor entre Déu i els homes, als quals desitjava comunicar el seu amor infinit i la seva alegria. Però aquella primera parella humana, temptada pel dimoni, va desconfiar de Déu. El va desobeir i s'hi va rebel·lar. Aquest pecat original es transmet a tota la seva descendència. Les seves conseqüències les veiem avui. El mal va irrompre en el món i amb ell el dolor. La naturalesa humana va quedar ferida, inclinada a l'error i al pecat. Un fill d'Adam, Caín, va matar el seu germà per enveja. Els homes es van anar allunyant més i més de Déu, fins a ser castigats amb el diluvi universal. A la Torre de Babel, la confusió de llengües i la dispersió de les nacions són un altre càstig a l'orgull dels homes. Malgrat les infidelitats del poble d'Israel, Déu continua sempre al seu costat amb un amor gratuït. L'elegeix, el salva, el protegeix, el perdona sempre. Els profetes arriben a comparar l'amor de Javé al seu poble amb l'amor a un fill. L'Antic Testament gira al voltant de les aliances del Senyor amb els homes en vista a la seva salvació. Déu vol que l'home es fiï d'ell, passi el que passi. Les Escriptures Santes ensenyaven als israelites coses xocants per l'època. La fe en un sol Déu, quan els altres pobles eren politeistes. I un manament que no donava cap altra religió. Estimaràs el Senyor, el teu Déu, amb tot el cor, amb tota l'ànima i amb totes les forces. En el moment d'arribar al Salvador, Jesucrist, aquest amor arribarà a la màxima expressió. Sant Joan resumeix la revelació en aquesta frase sublim. Déu ha estimat tant el món que ha donat el seu fill únic perquè no es perdi cap dels qui creuen en ell. I en aquest altre, Déu és amor. Aquesta revelació, que es va conservar durant segles en hebreu amb molt pocs manuscrits, avui la tens a l'abast. La pots consultar al telèfon, al portàtil o a qualsevol ordinador, i en tots els idiomes. I la pots transmetre fàcilment. El missatge de Déu no ha estat mai tan accessible a la humanitat.